Des de la ciutat de Vic volem ser referents en el món de la tòfona i, per tant, a dintre del Trufòrum. La ciutat està a punt i jo diria que des de Fires i Mercats donarem suport a tot aquest conjunt d'esdeveniments i, per tant, tot el món del Trufòrum. Des de Fires i Mercats continuem treballant en que la ciutat sigui viva a nivell de Fires i Mercats i el Trufòrum no podia ser un menys i, per tant, jo crec que aquests esdeveniments que anem proposant, que no poden ser totalment presencials però que és interessant treballar-hi, i jo crec que tota aquesta gran feina que hem fet entre tots d'aquesta nova modalitat del Trufòrum servirà per un futur poder ser una modalitat mixta o que tinguem documentació per fer créixer tot el que ens interessa de coneixement, diguéssim, del turisme, del producte de la tòfona a nivell de Catalunya i sobretot del territori.